Antiga casa pairal de la famosa nissaga olotina, ubicada al carrer de Joaquim Vayreda. Fou construïda a mitjans del segle XVIII i reformada al XIX. Destaca per la façana principal neogòtica de tres cossos, un de central i dues torres que donen lloc a les altres façanes. La nissaga dels Vayreda ha donat fills il·lustres a la ciutat, com ara el mateix pintor Joaquim Vayreda, que dona nom al carrer i del qual també trobem un bust alçat a la placeta del davant. Fou fundador de l'Arte Cristiano, on avui hi ha el Museu dels Sants.